I aquella terra. I aquell cel que hi ha al capdamunt. I si tot s'ha fet per si sol. Vos mateix, per exemple, podeu apreciar les invencions de què es troba composta la màquina humana, sense admirar el modus en què tot està ajustat. Aquests nervis, aquests ossos, aquestes venes, aquestes artèries, aquest cor, aquests pulmons, aquest fetge, aquestes costelles, aquests ronyons i tots aquests altres òrgans que hi ha per aquí que estan interconnectats els uns amb els altres, fent del cos humà una màquina perfecta. Mireu, si no, aquests d'aquí a baix, que tenen una funció... Dimonis, interrompiu. Feu silenci a propòsit i em deixeu parlar per fina malícia. Espero que acabes tu razonamiento. El meu raonament? Veniu! Suéltame! No, el meu raonament és que hi ha quelcom d'admirable en l'home que cap savi no sabria explicar. Bájame ahora mismo! No! No és meravellós que estigui jo aquí, que tingui alguna cosa al cap, que pensa 100 coses a la vegada i que fa el que vol del meu cos? Bájame! No? Veureu. Vull aixecar la mirada. Veieu? Puc fer-ho. Vull baixar el cap. Puc fer-ho. Vull girar el coll cap una banda, cap a l'altra. ¿Estás loco? No, vull aixecar els braços. Ah, no, ni se te ocurra. Bájame. Bájame ahora mismo. Vull moure els peus. Cap endavant, cap enrere, cap a una banda, cap a l'altra. Puc girar-me, puc córrer. Bájame, nos vamos a matar. I podria ballar si en sabés. Veieu? No és meravellós que jo puc...